Els pavellons Güell fa 3 mesos que obren diàriament al públic. Ara, però, s'han acondicionat les instal·lacions per facilitar la visita a aquest recinte, que va ser un dels primers encàrrecs que va rebre Antoni Gaudí. Una de les principals novetats és la guixeta, des d'on dues monitores de la Ruta del Modernisme donen la benvinguda als visitants. En aquest espai també es distribueix informació d'altres rutes de la ciutat i s'indica que es pot veure amb la visita lliure als pavellons. ¿Cómo funciona aquí? ¿Cuánto es el precio? ¿Qué se puede ver? Pues mira, si ustedes quieren venir con sus alumnos, ustedes pueden... Nosotros donem informacions puntuals al visitant, que vol conèixer alguna cosa més sobre algun dels espais que es poden veure, però si el visitant vol fer una visita guiada, ha d'arranjar o ha de concertar una visita. Un altre dels espais que s'ha rehabilitat és el jardí. S'hi han col·locat bancs per seure i papereres perquè els turistes s'hi puguin estar tota l'estona que vulguin. També s'han fet camins de fusta per facilitar la visita. En una de les sales de l'interior de les cavallerisses s'hi ha instal·lat un vídeo sobre la història dels pavellons. L'objectiu és que cada vegada més persones passin pels pavellons Güell i així s'aconsegueixin els diners suficients per a fer la reforma integral. I és una rehabilitació integral, vol dir rehabilitació dels edificis, vol dir rehabilitació de la zona enjardinada i també de la tanca perimetral. L'habilitació de l'espai ha estat fruit d'un conveni entre l'Ajuntament i la Universitat de Barcelona i gràcies a això els visitants poden apreciar molt més que el drac forjat de Gaudí de la Porta, un dels tresors del recinte.